Fem accions simultànies a tots els territoris que he dit. Santa Coloma, Sant Adrià, Barcelona i Badalona, en controls de motocicletes sostretes, en controls de patinets a multireincidència, controls a robatori interior de vehicle, controls d'armes blanques, etc. Controlarem també l'oci nocturn de manera conjunta. L'eix vertebrador de tot aquest pla és la coordinació entre tots, per això estem tots aquí. El que pretenem és ocupar l'espai que estan ocupant aquells multireincidents amb policia, per tal que aquests espais es converteixin en espais segurs. Els lladres multireincidents acumulen causes que inclouen la sostracció de vehicles per cometre robatoris violents. Els controls d'ahir a les rondes van revisar més de 700 vehicles, la documentació i si a dins hi duien armes o drogues. A la xarxa de metro portem 2 detinguts per furt, primer furtat la cartera de la persona, amb la targeta volien pagar en algun altre lloc. I a més portem 5 actes administratives. Les acabem de comissar ara mateix, aquestes defenses extensibles. Una arma que està prohibida, només la pot portar la policia, té la intenció d'intimidar o robar a algú. Al carrer, la unitat de seguretat ciutadana motoritzada controlava les estrebades o el robatori de patinets. Durant tot l'operatiu es van recuperar 4 motocicletes que havien estat robades i les unitats d'ordre públic van fer una vintena d'entrades a locals. Van detectar diverses infraccions, la majoria per possessió de drogues. L'objectiu nostre és fer pressió contra la multireincidència delictiva. De fet, s'han fet diverses identificacions de persones i moltes d'elles o algunes d'elles tenien bastants antecedents. Els més de 400 agents que participen en aquest pla CanPai 2 finalitzen la feina a les 5 de la matinada en un operatiu de controls tant a la via pública com a locals amb una coordinació de diferents cossos policials i àrees policials que volen que tingui continuïtat en el futur.